Nuria, muy bien. Hoy és un dia especial per a tu, no solament perquè arribes a aquesta plaça com a màxima representant a veure la teua Mare de Déu, sinó perquè ho fas en un dia molt especial, en el 25 aniversari del teu naixement. Moltes felicitats i benvinguts, molts anys. Un poquito más para acá, Lucía, un poquito más para acá, venga. Ahí, muy bien. Venga, mira la fila, mira la fila. No voy a tardar mucho. La comes sin el Un poquito más despacito, Nuria. Ahí, muy bien. Chicas. Una canción que durante las 6 xiquetes i 72 que per primera volta venen als braços de seus pares molt xiquets. Una tradició tan volguda per a tots els valencians com és el màxim cariño, la máxima mostra que se li oferís a la nostra mare, a la Mare de Déu dels Desemparats. Y entrando a la plaza de la Felce, la Comisión Poeta Llorente Barón de Cárcel. Tantas xiquetes y 50 xiquets que van acompanyant a la princesa de la comissió, a la seua fallereta major infantil. I ja la tens així, Mareta. Ja tens així a Maria Pla i Hurtado, fallera major infantil de Poeta Llorente, Barón de Cárcel. I ja tenim així també a la fallera major infantil de la comissió de Marquès de Montortal, José Esteve, a la xiqueta Marina Sanchís Puig. Marquès de Montortal, José Esteve, afegit a la meravellosa ofrena a la seua Mare de Déu, oferint eixos clavells que representen la seua devoció. Poeta Llorente, Barón de Cárcel. Está pegando el film y se camina. ¡Saluda! ¡Saluda!
Després de plenar València en ixe riu de Vellera, com som vosaltres, les dones de Poeta Llorente. I què dir de la vostra Regina, la vostra màxima representant, aquesta dona que s'ha fet de voler per tot el poble, aquesta dona de la qual tots els fallers es sentixen orgullosos. Així tens, Mare de Déu, a esta rebonica fallera major, Laura Jiménez y Muñoz, fallera major de Poeta Llorente, Barón de Càrcer. I a poc continuen arribant els membres de la Comissió Major de la Falla Marquès de Montcortal, José Esteve, i 168 dones i 116 homes que van acompanyant a la seva màxima representant, que ja la tenim així, a la seva fallera major, la senyoreta Beatriz Plaza Vaquero. Història, 50 anys plantant falles, 50 anys passant per així per la emblemàtica plaça de la Mare de Déu a oferir